Els embrions es poden considerar persones? A vegades jo personalment no entenc res, perquè segons un hospital sí que es poden considerar persones. Han decidit, atenció, aturar tots els processos de fecundació in vitro. On ha passat això? Vinga, tots junts. Resulta que un hospital de l'estat d'Alabama s'ha basat en una sentència de l'estat, que per cert, com us podeu imaginar, té un govern super super conservador, on diu que els embrions es poden considerar persones i que per tant aquells que destrueixin un embrió congelat són responsables de la seva mort. Com a dada, un embrió vindrien a ser les primeres 8 setmanes de la fase de desenvolupament. És a dir, que estaríem parlant d'una cosa així, com a molt. La qüestió és que, com dèiem, l'hospital ha decidit aturar tots els processos de fecundació in vitro, perquè quan es fa el procés s'implanten uns quants embrions, però no es queden tots, diguem. I això no s'acaba aquí, perquè no és només un hospital que ha decidit fer això, sinó que pot ser que arrel d'aquesta sentència altres adoptin aquesta política. Per què? Doncs per protegir els seus metges. Perquè si la llei diu que la fecundació in vitro és un procés d'assassinat, els metges o professionals sanitaris que la tirin endavant podrien afrontar càrrecs criminals. La decisió de l'estat d'Alabama és una decisió completament sense precedents, i recordem que tot ve una mica arrel de que als Estats Units, fa poc, es va perdre l'avortament com a dret constitucional del país. I ara depèn dels estats concrets on vulguis efectuar el procés. Però clar, aquesta decisió és com el punt de partida per coartar molts drets sexuals i reproductius que, com veiem, està tenint ja conseqüències. Fins demà!